conseller Mas-Colell, que en anglès en diríem d'aquest programa Reempresa Matchmaker, en deies tu, no? I jo intentava traduir això en termes col·loquials catalans i se m'ha acudit allò que aquest és un programa per lligar. Per lligar, enteneu-me, per lligar empreses. Per lligar empreses, que vol dir per lligar vocacions empresarials, per lligar experiències, per lligar projectes, per lligar trajectòries i per lligar d'una forma o d'una altra coses que es poden fer de cara al futur. Si aquest programa té èxit, aleshores voldrà dir que empreses que estaven condemnades a tancar, a la defunció empresarial, que desapareixien del mapa, es poden salvar gràcies a una altra empresa. El que no és diferent entre una empresa que pot acabar i una altra que se'n pot fer càrrec és, diguem-ne, l'esperit que hi ha darrere d'un projecte empresarial. Això és comú. Sigui més petita, sigui més gran, l'esperit que hi ha al darrere d'un projecte empresarial, aquest és comú, que vol dir que hi ha d'haver unes certes ganes, diguem-ne, d'enfrontar-se a les dificultats, de no llançar la tovallola en els moments difícils, etc. I em sembla que en aquest moment que ens hi juguem tant en la situació econòmica del país, això té una especial rellevància.